Hola, soc Aitana Carrasco i soc il·lustradora. Avui vos presente El país de l'olivera, un llibre publicat l'any passat per Sembra Llibres, escrit per Xavi Sarrià, excantant d'Obrim Pas. De fet, el llibre és una cançó, i il·lustrat per mi mateixa. El país de l'olivera és un àlbum il·lustrat. Es tracta d'un gènere on tant imatge com text tenen un pes equivalent a nivell narratiu. Per una banda tenim el text, que és una cançó d'amor al País Valencià i als seus paisatges, i per una altra banda tenim la imatge. Mentre que el text ens transporta per séquies, per marjals, per platges, la imatge, que realment té el pes narratiu més important, ens parla d'una història, de la història d'un xiquet i una xiqueta que des de ben menudets es coneixen i ens va duent per tot allò que els ocorre al llarg de la seva vida. Vos recomano llegir El país de l'olivera i, és més, guardar-lo, perquè d'alguna manera és com aquestes fotos que tenim al fons dels calaixos i que tota una generació es sentís d'alguna manera reflectida en aquest llibre. Les il·lustracions estan farcides de petits detalls que estan molt acurats. Hi ha tot un estudi dels insectes que apareixen, de les plantes, de tots els elements iconogràfics, les botitxes, els matamosques, que tot, d'alguna manera, hem tingut a la nostra vida en la infantesa.